paraula a l'il·lustre senyor Joan Laporta. Gràcies, molt honorable presidenta, honorable conseller, il·lustres diputats i diputades. Celebro la presentació d'aquesta proposició de llei, li donaré suport, felicitar el ponent, especialment el senyor Aragonès, en la seva primera intervenció, per la seva primera intervenció. Penso que els ciutadans tenen dret a saber on van a parar els seus impostos i més en el cas de Catalunya quan els nostres impostos, molts d'ells no tenen contrapartida. I en la línia del que ha exposat el senyor Boada donaré suport també pel fet de la transparència a la que ell feia referència. El que es pretén amb aquesta proposició és informar els ciutadans del cost fiscal que té per Catalunya al formar part de l'estat espanyol. Hi haurà molts ciutadans de Catalunya, possiblement ciutadans inclús que donen suport a partits de dependència estatal, que veuran que aquest cost fiscal és massa elevat. En aquest sentit, doncs, crec que no es pot negar la informació als ciutadans perquè això els ajudarà a posicionar-se. Dit això, també valoro d'aquesta proposició el fet que no ens diu com hem d'utilitzar els recursos. Per tant, en aquest sentit, el que ens evitem és el clàssic debat ideològic entre dretes i esquerres, i això pot ajudar a que hi hagi un suport més ampli. Dir com a suggeriment, si em permeten, que potser es podria homogeneitzar la metodologia, com molt bé ha dit la diputada Rodríguez Sampere, totes les metodologies, perquè penso que si no ens estaríem fent trampes a nosaltres mateixos, i d'aquesta manera aplicar a les balances fiscals existents, i així tindríem una sèrie temporal actualitzada, potser podria ser des de l'any 1986. Ha fet referència al ponent, a l'hora de presentar els pressupostos seria bo que es fes una previsió del dèficit fiscal de l'any en curs i sobretot que es faci una difusió ben entenedora pel públic en general, perquè crec que és una informació molt valuosa. Si em permeten, lamentar la intervenció defensant la seva esmena de fet el Partit Popular amb les contínues al·lusions al tripartit. Ens semblen unes al·lusions, senyor Coto, gairebé infantils i crec que posen de manifest la seva manca d'arguments per defensar d'una forma contundent i consolidada o sòlida la seva posició. I li dic amb tot el respecte que em mereix perquè penso que vostè té més recursos dialèctics per defensar una posició, la del seu grup en aquest cas, referent a aquesta qüestió. Ha parlat que informar és buscar l'enfrontament. A mi em fa l'efecte que en una societat que estem intentant construir de la informació, del coneixement, la desinformació dels ciutadans l'únic que pretén és seguir-los manipulant i en aquest cas crec que han intentat rebaixar el nivell intel·lectual del nostre debat polític i darrerament ja sistemàticament vostès intenten amb la seva fòbia cap a tot el que és la realitat històrica, cultural i lingüística de Catalunya, un intent sistemàtic de folcloritzar-nos i regionalitzar-los. Bé, dit això, celebrar que hi hagi un acord en aquesta proposició de llei acabo, presidenta, entre Convergència i Unió, Esquerra Republicana i espero que també altres partits de la cambra, jo li donaré suport i tant de bo aquests acords siguin més freqüents perquè saben que soc dels que defensa que cal una majoria catalanista en aquesta cambra. Gràcies.